Matels. Tot i que la competició oficial de la Lliga Catalana de Llaguts no començarà fins al 20 de juny, els equips de rem catalans ja han engegat motors amb la primera regata de llaüt del Mediterrani, una embarcació una mica diferent al tradicional llaüt català. En aquesta primera regata, celebrada a Lloret de Mar, no hi van faltar cap dels 3 equips badalonins. El Natació Badalona va fer el segon millor temps en la categoria sènior masculí. El Nàutic Bétolo va ser primer amb el seu sènior femení, mentre que el Rem Badalona va ser segon en l'absolut femení. Tots els clubs, però, són conscients que aquesta vegada és només la primera presa de contacte i que no tots els equips han mostrat les seves armes per aquesta temporada. És una regata que esperes que tothom, a veure com estarà tothom i és un dia per tenir les primeres impressions, per veure què ha fet tothom aquest hivern i si tothom ha entrenat o no, i és una primera vista. Vull dir, però ja ho veurem. Això, fins que no comencem a fer les regates normals, no es veurà. De moment, això és un entrenament més i tothom encara crec que té moltes coses amagades i que n'ensenyarà moltes. La segona regata de llaüt del Mediterrani es farà a Palamós el proper 11 d'abril. Pel que fa a la Lliga Catalana de Llaguts, la principal novetat d'enguany és que Badalona celebrarà la primera prova puntuable per primer cop a la història, una mostra més de la importància que el rem està agafant a la nostra ciutat.